Sentir las palabras tanto del primer secretario, el doctor Jiménez, como de la futura.
desitgem i creiem. Alcaldessa d'aquesta població, la Carme, és per mi un... Bueno, ja no surten els colors perquè com és una mica acostumada i això és un senyal que m'estic fent gran, també. Però per mi sí que és una satisfacció i un privilegi. Forma part d'aquesta família socialista, com deia el Toni, de compartir un projecte col·lectiu que va més enllà del projecte personal o familiar, sinó que té a veure amb el conjunt de la societat, amb les persones. I és una satisfacció també que aquesta noia jove, la Carme, doncs digui que vol semblar-se a mi. De fet, només cal viure i actuar i fer i treballar doncs d'acord amb allò que representem, que és a la gent que té uns ideals, que té una il·lusió de societat, que lluita a favor de la justícia social, que vol una millor educació, uns serveis per tothom, que vol llibertat, que vol drets civils, que vol que ningú sigui perseguit i censurat doncs, per la seva llengua, per la seva religió, per la seva opció sexual. És a dir, al cap i a la fi, només cal viure d'acord i de la manera d'acord amb el que prediquem. I jo crec que aquest és un valor que no tens, que tenim, en general, jo diria, la gent d'esquerra, que ens dediquem a això també, a les formacions polítiques, però té molt a veure amb aquesta passió, amb aquesta il·lusió, amb aquestes ganes que jo conec de tu, que avui he tingut ocasió de comprovar també aquesta il·lusió, aquesta empresa, aquesta passió per la cosa pública, per la vida pública i per la política, perquè la política, companys i companys, és una tasca noble, és un honor, és un compromís col·lectiu i tu, Carme, crec que és una molt bona representant de l'ideal que representes, que és el socialista i de la passió per la vida pública. És a tu a qui tinc agraït que m'hagis convidat. Gràcies. Muchas gracias, amigos y amigas, a trabajar, a participar, a escuchar y a ganar. ¡Visca!